Soc el capità Harlock, benvinguts aquí a l'Arcàdia. Com he dit en un altre vídeo, el capítol 5 de... capítol 5 Comic Book 5 de Excalibur. I tenim el Mamon de l'Arcàdia, que no el vaig dir l'altre dia. Un desgraciat, era un psicòpata que era un tio que s'avorria molt, era multimilionari, va decidir matar els seus pares per heretar tots els diners i que no li toquessin la moral, i va decidir crear un mundo assassino per matar la penya i tal, per divertir-se. Què passa? Que els que raptava li durava molt poc i va tenir la genial idea de raptar a superherois. Va començar, em sembla que amb el Capità Amèrica i Spider-Man, que tots dos es van deslliurar fàcilment del món d'Arcade, i va voler apuntar més alt, va voler apuntar cap a un grup, no dos superherois, sinó ja un grup. En aquest cas va ser la Patrulla X, i ara estem aquí fotent canya a Anglaterra amb el tema dels Excalibur. Com hem dit abans, Courtney va ser raptada, li obliga a fer acudits, si no fa riure pues li caurà el peu gegant. Però res, aquí comencem amb una vinyeta, una vinyeta a doble pàgina que ocupa gairebé tota la totalitat del còmic, bastant xula, en què veiem els cossos intercanviats dels Excalibur amb els de la Banda Loca. La Courtney no ho entén, intenta escapar-se, mentre que els Excalibur hi persegueixen a la Courtney per voler-la matar. I llavors acaba apareixent la Katy Pryde, que fa que s'espatllin tots els components de... Això, més endavant? Sí, no, espatlla tots els components del mundo assassino, perquè ella, quan es transforma en fantasma, com podem veure aquí mateix, amb el seu inseparable drac Lockheed, cada cop que es fa en forma fase fantasma, podríem dir, o entra en fase, més ben dit, pot travessar qualsevol cosa com si fos un fantasma. En el cas dels aparatos electrònics, els espatlla. Què passa? Que ella és programadora, li encanta la informàtica. Llavors, clar, per ella és una putada i es té de concentrar molt per no espatllar mai els aparatos electrònics, perquè ella encara està aprenent, no deixa ser una cria de 14 a 15 anys, per tant està aprenent a controlar els seus poders que li han vingut de cop. Que això s'explica molt bé amb un còmic de la Patrulla X dels anys 70, molt bo, per cert. Pues res, acaba destruint tot el que seria el mundo assassino, el que seria els comandos, no? Això fa que el joc es converteixi completament en trampa, tant per la Courtney com els Excalibur, com per els de la Banda Loca. Comencen a lluitar. El d'Arcade intenta disparar, però lògicament una tia que es transforma en fase, passa d'estat físic a estat fase, automàticament és impossible, la travessa. Hi ha un moment en què aconsegueix un dels de la Banda Loca, un que havia agafat l'aparença de Rondador Nocturno, l'ha raptat i està maniant a la Courtney i li està a punt de posar-la una espècie com es diria, de cinta transportadora, i hi ha una serra gegant al darrere, lògicament. Li obliga, demana auxili. Per sort apareix el Rondador Nocturno, que en aquest cas és l'aparença d'aquest membre de la Banda Loca, del pallasso, i lluiten com sempre. Aquí tenim un dels, diguem-ne, hobbies o diguem-li passions de Rondador Nocturno ha sigut sempre les pel·lícules de pirata, així que decideixen lluitar com si fossin pirata, amb espases i tal. Hi ha unes vinyetes molt divertides en què Lockheed està vigilant tant un nou paradi com la tia que acompanya com a safata
com es diu, l'Arcade, però que intenta apagar el foc del drac amb extintor, al final surt que m'has ajudeu-me. Llavors la tia decideix provar de ficar-se sexy, no? Fent postures com si fos sexy, que vaya, això tenim, per intentar treure el drac. Lògicament funciona, després li caurà la bronca, però en aquell moment funciona i així pot escapar del mundo asesino. Gràcies al tema de l'enginyer de Katy Pride, aconsegueixen desconfigurar l'aparat aquell que havien canviat la ment dels Excalibur per als de la banda loca. Llavors tant Courtney com Katy Pride decideixen anar-hi provant, no? De seguida aconsegueixen tornar a fer-los tornar a la ment dels seus cossos corresponents. La banda loca acaba fet pols, però el que havia posseït el cos de la Rachel era un robot. Què passa? Que s'ha fusionat no només la ment, sinó el cos de Rachel amb el cos del robot. Així que només hi ha una opció, que és la que intenta Katy Pride, és entrar dintre el cos de Rachel i buscar, com que ells tenen un enllaç mental molt fort, perquè són molt amigues, automàticament el que fa és que la ment dormida de Rachel s'activi i automàticament apareix aquí el Fènix i baix, i llavors ja recupera la ment. Queden tots empastifats pels pastissos que la Rachel ni se'n recorda. I ja podíem acabar. Hi ha un moment en què la Megan veu que el Capitán Britània és molt amable amb la Courtney, i cosa que no només ho veu la Megan, sinó el Rondador Nocturno també ho veu, això. Llavors en un bar, el Rondador Nocturno i Capitán Britània estan prenent una copa, i ja us ho vaig dir, em sembla que fa 2 números, que Capitán Britània tenia un problema amb la beguda i estan bevent, i doncs el Rondador Nocturno li comenta, no? I dic, home, està bé que tinguis una amiga, però potser li estàs fent mal a la Megan, no? Que hauries de parlar-ho i tal. Llavors Capitán Britània li explica, no? Que està cansat de que hagi de ser tan no protectora, sinó que la Megan l'acapara molt, és a dir, que els per 3 està molt a sobre, i el Capitán Britània vol una mica d'espai. Després amb la Courtney té moltes coses a parlar, moltes. Precisament ha quedat a la nit amb la Courtney, que la Courtney reconeix que quan ha passat tot el tema aquest susto d'Arcade, s'ha sentit molt més viva, que no pot estar tancada dintre del banc aquest i fent totes les gestions que faria com a presidenta del banc. I de cop i volta obren la porta i apareix Saturnina. Saturnina és una versió de la Courtney d'una altra dimensió. Em sembla que és la dimensió on els Excalibur són un grup nazi, nazi, brutalíssim, que veurem més endavant. Molt guapo, per cert, molt xulo. I res, hi ha un llamp i no saps què passa. En aquell moment, al cap d'una estona, entra a casa el Capitán Britània i el Capitán Britània li diu, hòstia, no estàs canviada, no? No t'has canviat de ropa, ¿quieres que salga? I no sé què. La Courtney, aquesta, que és la Saturnina, li agafa dels cabells, li passa la mà pels cabells mentre li fot un llenguatasso, i lògicament, i aquí s'acaba el còmic. En teoria, la Saturnina està a punt de pinçar-se el Capitán Britània. I aquí acaba el que seria la història, que segurament doncs ja a partir d'aquí
el que vindria després formaria part de l'Infierno. Així que aquí, com he dit, em sembla que ho vaig dir en el primer número dels Excalibur, Chris Claremont deixa moltes llavors. Per tant, deixa cabos sueltos, que en diria, i després, si se'n recorda, es retorna més endavant. Si no, pues, haurà de vindre un altre guionista, que em sembla que és el dibuixant, Alan Davis, que agafa els papers també de guionista, em sembla, o deixa el paper de dibuixant per fer de guionista i comença a cosir tots els caus, tots els cabos sueltos, no sortia en català. I res, pues s'acaba aquí el còmic i l'aventura de Mundo Asesino d'Arcade, que no sé si ho he dit, bueno, sí, no? Suposo que no sé si ho he dit, queda detingut, l'han detingut i se l'han portat a la presó i ja està, no té més, a part d'un ganxo que li fot la cornilla a l'Arcade que el tomba, molt divertit per cert. I aquí veiem la contraportada, el Capitán Britània. Així que ja la pròxima anàlisi serà Inferno. Serà d'Inferno, però no dels Excalibur, sinó en aquest cas dels números de la sèrie limitada. Així que ens veiem. Adeu!